Benvolguts nens i nenes, joves, famílies, mestres, professors i resta de l'equip IPSI. Com a president i en nom de tota la Junta de l'AMPA, vull donar-vos les gràcies per convidar-nos un any més a participar en aquest dia tan especial per a tothom. Enguany, celebrem un dia de Sant Jordi diferent i una festa major de l'escola també diferent. Molts de vosaltres em direu que més que diferent és una llàstima o un rotllo trobar-se així. Teniu raó, però també és veritat que ha fet que donem molt de valor a moltes de les coses que fins ara eren pura rutina. I si això passa amb les obligacions del dia a dia, com no ha de passar amb l'esdeveniment en majúscules de l'escola? Avui no podrem fer moltes de les activitats de cada any. Els més petits, gaudint de tot l'espectacle que es feia a la placeta. Els de primària, amb totes les activitats que preparàveu a les classes, la perruqueria boja, el túnel del terror i tantes altres que les preparàveu amb molta il·lusió. Els d'ESO, amb les jornades literàries, els de batxillerat, amb la representació del conte de Sant Jordi, i molts de nosaltres, mares i pares, ajudant també a les parades i comprant els llibres al pati blau de l'escola. Ara bé, n'hi ha d'altres que sí que podem fer. Aquest és el cas, per exemple, del lliurament dels premis dels punts de llibre i dels premis dels treballs de recerca de batxillerat. Els premis dels punts de llibre els anunciarà la Sara Garreta, companya de la Junta de l'AMPA. Abans, però, coneixerem qui són els guanyadors dels premis del treball de recerca. Per a aquells que no ho sàpiguen, volia explicar que per arribar al veredicte, el jurat dels premis ha llegit tots els treballs de recerca que havien obtingut un excel·lent. I un any més hem constatat l'extraordinària qualitat dels treballs i la gran feina que hi havia al darrere. Fet que sempre fa molt complicat decidir a qui s'atorguen els premis. Enguany, els premis als treballs de recerca són per a Núria Seguí, per al guant capaç de traduir la llengua de signes, en la categoria de ciències. Lara Sánchez, per copy-paste, en la categoria d'humanitats. Enhorabona a totes dues. Si m'ho permeteu, voldria destacar molt breument 4 coses. Batxillerat sempre és una etapa molt complicada, especialment pels de segon, que s'enfronten a la selectivitat. Malgrat les dificultats, continuen preparant-se. Porteu molt de temps fent-ho. Us trobeu en els últims quilòmetres de la vostra particular marató. Només cal un últim esforç. Sigueu optimistes, perquè els coneixements els teniu. Molts ànims i molta sort a tots i totes. D'altra banda, aquesta crisi sanitària que estem visquent ens ha permès veure, a banda de la gran tasca de sanitaris i serveis essencials, la importància de la ciència i la recerca. El treball de la Núria és un bon exemple de diverses coses. Hi ha molts camps en els que es pot innovar. La innovació no sempre requereix de grans mitjans i, en canvi, és imprescindible voler canviar o millorar alguna cosa, ser perseverant i aprendre dels errors. El treball de la Lara ens parla, sota la forma d'un curtmetratge, de la tirania de les xarxes socials. Aquests dies de confinament, aplicacions i xarxes socials són més valuoses que mai, perquè són els que ens permeten mantenir el contacte amb familiars i amics. No oblidem, però, que cal fer-ne un bon ús. Per últim, dir-vos que ens fa especialment feliços que els 2 premis hagin estat guanyats per 2 noies. Com a societat, encara ens queda un llarg camí a recórrer per a la plena igualtat, especialment en l'àmbit de les ciències. És per això que volem destacar-ho, especialment davant de totes les nenes i joves que encara tenen anys per endavant per arribar al batxillerat. Espero que ben aviat ens puguem retrobar físicament tots a l'escola. Fins aleshores, voldria enviar-vos una abraçada ben forta a tots, amb un especial record a aquelles famílies que surten cada dia a treballar, perquè són serveis essencials, a les que han viscut directament la malaltia i, sobretot, a les que han patit la pèrdua d'algun ésser estimat. Moltes gràcies i acabar de gaudir d'aquest Sant Jordi.